què tal? Molt bona tarda. El trompetista Josep Maria Ferràs rep la medalla d'honor de la ciutat. L'acte de lliurament s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Saló de Plens de l'Ajuntament. El músic terrasenc ha agraït la distinció i ha finalitzat la festa a la nova jescava. Us ho expliquem de seguida abans d'altres titulars al sumari. Presó per a un lladre de Terrassa que havia atracat 13 benzineres del Vallès Occidental 6 a la nostra ciutat. Actuava sempre amb la cara tapada. Aumenta la generació de deixalles i es recicla pitjor. Si no canvia la tendència, el Consorci de Residus creu que la gestió serà poc sostenible econòmicament i ambientalment. Música el Teatre Alegria acollirà divendres al vespre la tercera edició del Microarts Escèniques de Terrassa, una mostra del panorama escènic de la ciutat. Maria Galofra, Lavedra, artista, Josep Maria Farràs ha rebut aquest dimarts la medalla d'honor de la ciutat. L'Ajuntament també ha aprovat per unanimitat lliurar les altres dues medalles a Jaume Galofre, expresident del Centre Excursionista, i a títol pòstum a Salvador Alavedra, artista, mecenes i activista cultural. El conegut trompetista terrassenc Josep Maria Ferràs ha rebut aquest dimarts la medalla d'honor de la ciutat, concedida pel ple de l'Ajuntament el passat 25 de febrer. Considerat un dels millors trompetistes del país, Josep Maria Ferràs i Oliveres va iniciar la seva dilatada carrera al Club de Jazz d'Amics de les Arts, on va compartir nombroses vivències amb Adrià Font i Valentí Grau. Aquests altres dos jazzmans terrassencs han intervingut en l'acte, repassant la trajectòria del seu amic. Al llarg dels seus 73 anys, Josep Maria Ferràs ha actuat arreu del món i ha estat reconegut amb diverses distincions, com la de Jazz Terrasman, concedida l'any 2005 pel Festival de Jazz, o bé el Premi Especial que va rebre ara fa 3 anys de l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna de Catalunya. Jo avui no seria aquí si no fos per una sèrie de circumstàncies i persones que han estat decisives en la meva vida artística. I no puc acabar sense agrair públicament a l'Anna, la meva dona, la companyia i el suport que m'han donat durant tots aquests anys. Gràcies a tothom, moltes gràcies. L'alcalde Jordi Ballar ha lliurat aquesta distinció al popular jasmen local en un acte solemne celebrat al Saló de Sessions del mateix consistori. Ballar ha destacat l'aportació cultural i la professionalitat de Josep Maria Ferràs. És una medalla que el Josep Maria Ferràs s'ha guanyat a pols, treballant, somiant i impulsant projectes. El Josep Maria Ferràs és en realitat un constructor, encara que hagi fet de músic tota la vida, és una d'aquestes persones que construeixen, i no importa quina sigui la seva activitat professional o artística, perquè el jazz és part de l'ànima de la ciutat de Terrassa, i Josep Maria Ferraz ha estat i és un intèrpret excepcional de jazz i de terrassenquisme, de cultura i amistat, de reglament a la ciutat i també d'ambició internacional i universal. Aquesta és la primera de les tres medalles d'honor que l'Ajuntament ha aprovat lliurar per unanimitat. Les altres dues seran concedides a Jaume Galofre, expresident del Centre Excursionista, i a títol pòstum a Salvador Alavedra, artista, mecenes i activista cultural. L'acte de celebració ha continuat amb una festa a la nova ja cava, hàbitat natural del popular trompetista. Ja ha ingressat a presó un lladre que havia atracat 13 benzineres de la comarca. L'home de 42 anys, de nacionalitat espanyola i veí de Terrassa, sempre duia la cara tapada, jaquetes amb caputxa per tal d'ocultar-se i una motxilla per tal de guardar el botí. També va robar en un fort de pa de la ciutat. Ha ingressat a presó un lladre que havia atracat un total de 13 benzineres al Vallès Occidental des de finals de l'any 2014. D'aquestes, sis eren de Terrassa, dues de Rubí i les restants de Badia del Vallès, Ripollet i Moncada i Reixac. El lladre va ser detingut el passat 9 de març pels Mossos d'Esquadra i ja acumulava diversos antecedents per fets de la mateixa tipologia. El lladre de 42 anys de nacionalitat espanyola i veí de Terrassa sempre duia la cara tapada, jaquetes amb caputxa per tal d'ocultar-se i una motxilla per tal de guardar el botí. Després de les investigacions, els agents van identificar una persona que coincidia físicament amb l'autor amb les evidències recollides al seu domicili, es va detenir i se'l va relacionar com a autor dels 13 robatoris amb violència i intimidació a Benzineres i un altre a un forn de pa de Terrassa. Aumenta la generació de deixalles i es recicla pitjor a Terrassa i a la comarca. Es confirma el repunt en la producció d'escombraries i, per contra, cau l'índex de recollida selectiva. Si no canvia la tendència, el Consorci de Residus creu que la gestió serà poc sostenible econòmica i ambientalment. Les dades de 2015 confirmen la tendència a l'alça en la generació de residus a Terrassa i a la comarca detectada el 2014 després de la davallada mantinguda des del 2007. Al mateix temps baixa la recollida selectiva. Així, l'any passat es van generar a Terrassa 72.800 tones, 1.800 més. Per evitar ni dia, la xifra també s'incrementa i se situa en 0,927 quilos. A més, la recollida selectiva representa el 31,63% de tot tot el que produïm. És a dir, que va a la baixa des del 2011 i això vol dir que cada vegada separem en origen pitjor. Al Vallès Occidental les dades són similars. S'han generat 248.700 tones, 5.000 tones més, però la població només s'ha incrementat en 337 persones. La ràtio de quilos de deixalles generades per habitant ha estat 1,09. A la comarca es van separar correctament un terç del total de les deixalles, el 34,14%, 84.900 tones. Baixa un 0,53% l'índex de recollides a la comarca i ens allunya dels objectius pel 2020 que volen situar el reciclatge en el 60%. Per fraccions, la matèria orgànica és la que menys reciclem. Per contra, continua pujant la recollida de vidre, les aportacions a la deixalleria i de fracció vegetal com a conseqüència de les ventades. Per això, des de l'Ajuntament i el Consorci es volen reforçar les campanyes de sensibilització i alerten sobre el possible increment de la taxa de residus. A Terrassa en concret, estem pagant 20 cèntims per família al dia perquè se'ns emportin les escombraries. Això mirat així és un cost baixíssim. Si no reciclem, tot això anirà en repercussió de la taxa de residus. Llavors cada municipi ja, ja veurà com, com ho repercuteix, bueno, si ho repercuteix a la taxa o, o ho paga mitjançant l'IBI, altres impostos o el que sigui. El cànon per abocar al centre de tractament de residus és de 20 euros per tona i el 2020 serà de 50. El dipòsit de Coll Cardús té una vida estimada d'entre un any i mig i tres. Després s'hauran de buscar alternatives al baixes o hostalets que podrien encarir la gestió dels residus. Sessió informativa a l'Auditori Municipal sobre l'AILP d'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya l'estiu passat. Advocats, jutges i secretaris judicials han participat en aquesta trobada on s'ha explicat com aquest canvi en la legislació pot aturar desnonaments. L'Auditori Municipal ha acollit aquest dimarts una sessió informativa sobre la ILP d'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya l'estiu passat. Aquesta nova llei pretén protegir aquelles persones que es troben en perill de ser desnonades o de petit alls de subministraments d'aigua, llum i gas. La sessió ha anat dirigida a advocats, jutges i secretaris judicials. Justament perquè és una llei poc coneguda i que pot tenir molta aplicabilitat pràctica en no? persones que es troben en, en situació de pocs recursos econòmics i que poden perdre la seva vivenda, doncs és una llei que volem donar a conèixer als, als advocats, als jutges, als secretaris aquesta llei va ser una iniciativa legislativa popular impulsada per diversos agents socials, entre ells la plataforma d'afectats per la hipoteca, i que dona eines a l'administració per aturar desnonaments i, el més important, per facilitar un habitatge social a les famílies en cas que es produeixin. La valoració que se'n fa des de l'Ajuntament de Terrassa és positiva. O sigui, la llei ha tingut eh, una incidència molt positiva en tot el que és l'emergència, tant per l'aturada de desnonaments per l'oferiment de vivenda per part de les entitats bancàries com pels tals de llum i els de subministres. Veritablement nosaltres teníem algun instrument en la llei d'habitatge de l'any 2007, però era una llei era més general, no era tan específica per casos d'emergència. Amb la nova llei, les companyies subministradores no poden efectuar un tall sense un informe per a vi de serveis socials. L'Ajuntament es queixa de la postura d'algunes d'aquestes companyies les companyies de subministrament estan posant en dubte la seva vigència i això no és veritat, la llei està en vigor i s'ha de complir. El 7 d'abril hi haurà una nova sessió informativa sobre la ILP d'habitatge. Ja ha arribat a l'Ajuntament el requeriment de la delegació del govern pel retorn del bus del rei. La carta dona un mes a Jordi Ballar perquè certifiqui que la imatge de Felip VI ha estat restituïda en un lloc preferent. Dimecres de la setmana que ve, la Junta de Portaveus ha de decidir quina posició adopta sobre aquest tema. L'Ajuntament va rebre divendres el requeriment de la delegació del govern a Catalunya que demana la restitució de la imatge del rei d'Espanya al saló de plens. El requeriment arriba dues setmanes després que el ple de febrer aprovés per majoria absoluta la retirada del bus de Felip VI, obra de Pere Puntí, del Saló de Plens. L'endemà de l'acord, la imatge va ser retirada. Adreçada a l'alcalde Jordi Ballart, la carta està redactada en català i va signada per la delegada del govern, Maria de los Llanos de Luna. Recorda que el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals estableix que la imatge del rei d'Espanya ha d'estar en un lloc preferent del Saló de Sessions. El requeriment, enviat el dia 4, dona a Jordi Ballart un mes perquè presenti una còpia de l'acte del ple on es decideix la retirada del bust. També demana una certificació documental i gràfica que la imatge de Felip VI ha estat restituïda en un lloc preferent com estableix la llei. Dimecres de la setmana que ve, dia 23, la Junta de Portaveus ha de debatre la qüestió i decidir quina posició adopta sobre el tema. La retirada del bus de Felip de Borbó va ser una proposta d'Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres i va rebre el suport de Terrassa en Comú, Convergència i Unió i la CUP i l'abstenció del PSC. La població estrangera ha disminuït a Terrassa més que el conjunt de Catalunya. El 2015, la nostra ciutat va perdre un 7,6% de persones estrangeres, mentre que la resta del país es va marxar fora un 5,6%. La població africana ha estat la que ha experimentat una major reducció a la ciutat, seguida de ciutadans de l'Amèrica del Sud. La població de nacionalitat estrangera disminueix a Terrassa i ho fa per sobre del que ho fa a Catalunya. Al 2015, la nostra ciutat va perdre 2.112 persones estrangeres, el que significa una reducció del 7,6%. A la resta del país van marxar 61.145 persones i en aquest cas la baixada és d'un 5,6%. Així es desprèn de les dades facilitades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Segons aquestes mateixes xifres, aquesta disminució situa el percentatge de població estrangera en el 13,7% de la població catalana el 2015. Terrassa estaria pràcticament dos punts per sota, amb un 11,8%, un menys que el 2014. El Vallès Occidental s'ha passat del 10,3 al 9,6%. Per continent de procedència, la població d'origen europeu és la més nombrosa a Catalunya, seguida de la procedent d'Àfrica i dels residents d'origen americà. En canvi, a Terrassa són més els ciutadans africans, seguits pels sud-americans i, en tercer lloc, estarien els de la resta d'Europa. En relació amb l'any anterior, el nombre d'estrangers ha experimentat una disminució generalitzada en la majoria de nacionalitats. L'africana ha estat la que ha experimentat una major reducció a Terrassa, de 972 persones. La segueixen els ciutadans de l'Amèrica del Sud. N'han marxat 778. Per contra, la població d'Àsia i Oceania ha augmentat a Terrassa en 60 persones. La nova presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, també professora del campus de l'OPC de Terrassa, Núria Salvan, creu que fa falta una presència més transversal de la tecnologia en els plans educatius. També considera que hi ha una falta de models femenins en l'àmbit tecnològic. Des del 25 de gener, per primera vegada en els seus 30 anys d'història, una dona presideix la Societat Catalana de Tecnologia. És la Núria Salan, professora de l'Escola Superior d'Enginyeries, Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Un dels objectius que s'ha proposat Salan, des d'aquesta entitat filial de l'Institut d'Estudis Catalans, és aconseguir una presència més gran de la dona en l'àmbit tecnològic. De fet, ja ha aconseguit la paritat a la seva junta directiva. Tenim manca de models, tenim manca de models. No hi ha tantes dones tecnòlogues o tantes dones enginyeres perquè les nenes petites s'emmirallin i diguin això és la meva opció de vida, això és el que vull fer. Això ens està fent perdre el talent femení a la tecnologia. Salant també es crítica amb el tractament que rep la tecnologia en el món educatiu i creu que és necessària una reforma que l'inclogui de forma transversal en el currículum escolar. Per això ens ha sorprès molt que en el currículum de secundària hi hagi una iniciativa per eliminar les, les hores de dedicació de la tecnologia o fins i tot l'itinerari de tecnologia. Quan tenim a Catalunya un teixit empresarial interessantíssim basat en tot tipus de tecnologia, cal una reforma. Necessitem que des de P3, eh, igual que s'ensenyen els colors, s'ensenyin elements de tecnologia. La nova presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia és el pare que, un cop assolits avenços importants en aquest terreny, ha arribat l'hora de donar-li un ús social. Ens queda com a repte és arribar a nivellar l'ús, vull dir, fer que sigui un ús i no un abús, eh? que la tecnologia sigui útil però no sigui una angoixa, no ens generi angoixa. Ara tenim com una ànsia de volem conèixer, volem, necessitem conèixer. Ja hem arribat a un moment que amb el que coneixem ja en tenim prou. Doncs ara anem a fer bon ús. Com a línies principals del seu mandat, Salans ha proposat l'establiment d'una xarxa de relacions amb les altres societats filials de l'IEC per generar sinergies i aconseguir la transversalitat en la tecnologia. El centre cívic municipal el president Macià ha acollit aquest dimarts a la tarda un debat obert sota el títol d'Aigua, Negoci o Dret Bàsic. El debat ha comptat amb la participació, entre d'altres, de Sònia Jiménez i Hortència Grau. Sonia Jiménez Guzmán és membre de la taula de l'aigua de Terrassa, organitzadora del debat, mentre que Hortència Grau és diputada de Catalunya Sí que es pot. L'activitat ha servit per continuar abordant el model de gestió de l'aigua a la ciutat i alhora obrir un espai de reflexió relacionat amb la finalització de la concessió actual del servei que expira el 2016. A l'igual que en anteriors ocasions, el debat ha estat obert a totes les persones i col·lectius terrescents preocupats per la gestió de l'aigua. Recordem que el servei de distribució al municipi el gestiona en l'actualitat l'empresa Aigües de Terrassa. Aquesta companyia també també coneguda com la Mina, compta amb Akbar com a accionista principal, que alhora és filial de la francesa GDF Suez. És... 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 Conscienciar els joves de la importància que té portar un volant entre les mans és un dels objectius de les sessions Canvi de Marxa, que organitza la Fundació Mutual de Conductors. Aquest matí el teatre principal n'ha acollit dues sessions amb més d'un miler d'estudiants de secundària. Aquí hi ha el esperant al mar. Ah, esperant al mar. Em tardo en què us esperareu fins demà. Una conversa telefònica entre dues germanes, una de les quals ha sortit de festa amb els amics, dona peu a una activitat educativa per conscienciar els joves dels perills de la conducció temerària. Es diu Canvi de Marxa i l'organitza la Fundació Mutual de Conductors per explicar les causes i les conseqüències dels accidents de trànsit, així com fomentar conductes responsables i d'autoprotecció. El teatre principal ha acollit aquest dimecres dues sessions amb un miler d'alumnes d'entre 14 i 18 anys, amb testimonis professionals de policia, bombers i personal sanitari, però també de víctimes i familiars. El missatge vol ser pedagògic, però sobretot causar una intensa impressió. És molt impactant i el nostre objectiu és aquest, d'impactar els nanos i que els hi quedi doncs, el millor temps possible doncs, que els hi quedi gravat. És una activitat que tracta de conscienciar, d'educar i d'incidir eh, en, en, en el millor funcionament de l'espai públic d'una ciutat com és Terrassa. El cansament, les presses, alguns medicaments, l'alcohol i les drogues són les principals causes d'accident, però també ho són les distraccions provocades per utilitzar el navegador, canviar la música, mirar el mòbil o telefonar. Ja no solament ara ho dediquem a l'alcohol i drogues, sinó que també intensifiquem amb el tema de les distraccions, tant amb el mòbil com amb els adelantaments. La Fundació fa enquestes als participants perquè valorin l'activitat. Els responsables es mostren satisfets amb els resultats. Realment el 90% d'ells diuen que els ha impactat, que és el nostre objectiu, i també doncs, un 60% aproximadament diuen que canviaran la seva actitud envers el que tenien pensat ells. Amb el suport del Servei Català de Trànsit i la col·laboració de l'Ajuntament i la Policia Municipal, l'objectiu és que les noves generacions s'eduquin en la prevenció de la sinistralitat i adquireixin bones conductes per protegir-se dels perills de la via pública. Els dos cotxes han quedat destrossats. Que fort. El Centre Cívic Municipal Alcalde Morera ha acollit aquest dimarts a la tarda la xerrada Dones Invisibles, Dones de Pau. La conferència ha anat a càrrec de Mercè Borràs, estudiosa de la història de les dones i membre de la Universitat a l'abast de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'acte estava marcat dins de la campanya del Dia Internacional de les Dones, 8 de març de 2016, sota el títol Refugiades Desplaçades, l'exili invisible, una mirada de gènere. Ha estat organitzat pel grup de dones amb iniciativa de Campalet. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha assistit a aquesta xarrada Comencem els esports amb buque i herba. Catalunya busca els títols als autonòmics sub-16 que arrencaran demà al camp del júnior a Sant Cugat. La competició comptarà amb una important presència de jugadors i jugadores de Terrassa, els dos combinats. El masculí es va proclamar campió la temporada passada, mentre que el femení va ser subcampió. De la les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat acullen a partir d'aquest dijous els campionats d'Espanya sub-16 de seleccions autonòmiques tant en categoria masculina com en femenina. I ho farà amb una important presència de jugadors i jugadores de Terrassa, els dos combinats catalans, després de la llista que ha donat a conèixer Oriol Freixa, seleccionador i director de l'art. En categoria masculina, l'Atlètic és l'equip agarent que aporta més jugadors a la selecció catalana, amb un total de 7. Són Jordi Bonastre, Miquel Calzada, Pepe i Pau Conill. Pau Jové, Jan Vall i Joan Dalmases. Edu i Isaac d'Ignacio Simó, tots dos del Club Deportiu Terrassa, i Gerard Clapés de la Gara completen la nòmina de terrassencs en aquesta llista. En categoria femenina, el Club Deportiu Terrassa aporta quatre jugadores a la selecció. Són Aina Villoro, Laia Vancells, Estel Forte i Júlia Estrapato. Júlia Clapés de la Gara, Clara Pérez del Natació Línia 22 i Maria Gestí de l'Atlètic són les altres jugadores locals en l'equip que entrena Arsene Sanyer. La temporada passada Catalunya es va proclamar campiona en categoria masculina i subcampiona en femenina. El debut del combinat masculí serà contra Múrcia, mentre que el femení ho farà davant la selecció canària. Les finals tindran lloc diumenge. I en bàsquet femení, el Club Terrassa no ha pogut guanyar el Tordera, tot i lluitar fins al final. El conjunt de Vicente Gómez va caure per 59-62 contra el líder a la pròrroga. El pavelló del Buenaire es va omplir d'aficionats i va presentar una imatge insòlita. D'altra banda, la JET va derrotar a domicili al Valls. Partit dels que fan afició, que es va viure diumenge entre el segon classificat al Club Natació Terrassa i el líder, el Tordera, al grup 1 de la primera catalana femenina. La crida que havia fet el club a través de les xarxes socials va tenir efecte i el pavelló de Bonaire es va omplir per estar al costat del conjunt de Vicente Gómez. El repte era que les del Maresme sumessin a Terrassa la seva primera derrota, ja que fins ara havien guanyat els 21 partits i disputats. El Tordera, que compta amb tres jugadores americanes a les seves files, va dur la iniciativa al llarg de tot el partit i va fer valer el seu físic i el seu potent joc interior. Tot i comptar amb diferència amb el millor atac de la competició, les visitants van tenir moltes dificultats per anotar davant un club natació terrassa entregat a la causa i pràcticament impenetrable en defensa. El marcador al descans, 20-28, deixa ben clar la dificultat per anotar en aquest partit. A la represa, però, les agarenques van anar creient a poc a poc en les seves possibilitats. Van seguir mantenint la intensitat en defensa, mentre que en atac Maria Olmo, tot un malson per la defensa del Tordera, va liderar l'equip amb els seus 21 punts, màxima anotació del partit. El club de Terrassa va aconseguir capgirar el marcador, però una última acció del partit va permetre a les visitants empatar i forçar la pròrroga en el temps afegit, però les locals van notar el desgast realitzat i van acabar cedint. Tot i la derrota, l'equip de Gómez manté la segona plaça, que li dona dret a disputar el playoff de Sens. Això sí, el marge de victòries és de només dues en respecte als seus perseguidors, Roser, Mataró i Jec B, quan queden vuit jornades per acabar la fase regular. I a la Lliga Nacional de Corbol, derrotes dels dos equips de recents. L'assessoria Vallparadís va perdre contra el líder, el KC Barcelona, per 30-33. També va ser ajustat el partit que va disputar el filial Agarem davant el Vilanova i la Geltrú, i que va acabar amb el triomf per als del Garraf, per 24-25. De fet, el conjunt dirigit per Jessica Litxuga va dur la iniciativa en tot moment, gràcies al seu encert en el tir a Cistella. Les diferències, però, no van arribar a passar dels tres punts i el descans al temteig era de 14 a 13 per al Vallparadís Atlètic. A la represa del partit es va equilibrar molt més, amb avantatge d'una cistella per a un i altre equip, però el conjunt agarent no va saber sentenciar quan va agafar de nou tres punts d'avantatge, 22 a 19, a falta de 10 minuts del final. L'experiència dels jugadors visitants van per a i al final es van fer amb el triomf en els darrers minuts. I el primer equip del club de rugby carboners de Terrassa acarona el títol de segona catalana després de la darrera victòria aconseguida dissabte. El conjunt agarent es va desfer per un còmode 31 a 0 del tercer classificat, l'Alella. Els carboners no van fer un bon partit i el seu joc va ser irregular al llarg de tot el primer temps. Tot i això, dos assajos i dos xuts de transformació anotats els van permetre marxar al descans amb un favorable 14 a 0. A la represa, l'Alella va avançar línies i va tancar els terrescents a la seva pròpia línia 22. Els carboners, però, van fer una bona defensa. A més, la seva efectivitat en atac, quan tenien la possessió de l'ovalada, els va permetre endur-se el triomf amb certa comoditat. Els carboners que segueixen invictes són segons, però tenen un partit menys respecte al primer, l'Osona. La pròxima jornada visiten els enginyers. Bravo! Bravo! Arriba la tercera edició de Microarts Escèniques de Terrassa, Mar 3. El Centre d'Arts Escèniques presenta aquest divendres una mostra per conèixer la creació escènica local en format de microcàpsules de 10 minuts. S'hi podran veure, a més a més, dos avançaments del Festival TNT. Aquest divendres a les 9 de la nit, el Teatre Alegria acollirà la tercera edició del Microarts Escèniques Terrassa, una mostra del panorama escènic de la ciutat. Al Caet, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, presenta Mar 3 i convida a diversos creadors de la ciutat a presentar els seus treballs en format de microcàpsules de 10 minuts. Entre les peces que s'hi podran veure hi ha Bodegó, el primer espectacle d'art generatiu i tecnologies expressives de Ritmade Productions, Un fragment d'idea del rectangle negre o les arts visuals de Sergi Botella. El mar també és un banc de proves del festival TNT i en guany s'hi podran veure dos avançaments d'espectacles que s'estrenaran a la propera edició 2016. Mos Maiorum d'Alba Valldaura i Mariona Naudín i A Placer de la Buena Companyia, tots dos coproduccions del TNT. La tercera edició del Mar té, segons el CAET, un pla original i low cost. Les entrades valen 3 euros per conèixer la creació escènica local. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dimarts al vespre la passarel·la de moda infantil per a comunions de povent. La botiga de roba infantil situada a la Rutlla ha organitzat per quart any consecutiu aquesta desfilada de vestits de comunió. La festa Red Carpet ha estat tot un èxit i ha omplert la sala gran del Catalunya. En total hi han participat una vuitantena de petits models. Amb ells ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Que acabeu de passar una feliç tarda. Fins demà.